paisatge tan fascinant com el de les Terres de l'Ebre és des de fa 7 anys l'escenari d'un festival que ens obre la mirada i l'oïda. És l'Eufònic, una parada imprescindible per conèixer les últimes tendències en les arts visuals i sonores. Més d'una trentena d'actuacions musicals, instal·lacions artístiques que interactuen amb la natura, tallers. L'Eufònic ha eixamplat el mapa cultural i ha aconseguit atreure públic i artistes internacionals fins a un paisatge tan enlluernador com el del Delta. Al darrere d'aquest festival hi ha l'esperit inquiet de Vicent Fible, el seu director. Endavant. Gràcies Carolina. Bon dia, estic aquí per parlar del Festival Eufònic. Sabeu que el 95% de festivals la majoria de vegades passen en un sol espai? En una sola entrada. A Eufònic som el 5% restant. Som aquest 5% d'esdeveniments, festivals que passen en diversos espais, en diverses localitzacions i en diverses poblacions. I tot en un sol territori, a Terres de l'Ebre. Sabeu més o menys com funcionen els festivals de teatre, els festivals d'arts escèniques o fins i tot els festivals de la llum, tipus el Festival de Tàrrega o el Temporada Alta. És una proposta similar, per fer-nos una idea, però amb música, amb accions artístiques al paisatge i amb accions diferencials. Així, Eufònic és un festival multidisciplinari, deixant de banda la formació, que és una part important, que és un festival paral·lel, que és l'Eufònic Campus. Eufònic és un 3 en 1. Per una banda, és un festival de música. Al llarg d'aquestes 7 edicions fins ara hem proposat més de gairebé 150 actuacions musicals i audiovisuals. I Eufònic és també un festival d'art, un festival on hi ha instal·lacions artístiques que s'han vist en espais museístics, en espais singulars, en espais temporalment habilitats, a vegades. Més de 25 instal·lacions artístiques s'hi han presentat en aquestes 7 edicions. I, especialment, Eufònic és un festival d'accions artístiques i accions diferencials. Hi ha accions sonores que passen enmig del paisatge i s'hi han proposat també unes 25 al llarg d'aquestes 7 edicions. Especialment amb la sostenibilitat com a un dels nostres valors principals. No entès només la sostenibilitat com el paisatge, diguem-li, o el medi ambient, sinó també amb l'entorn humà, amb l'entorn humà i amb el ritme, diguem-li, de les persones. D'aquesta manera, Eufònic és un festival d'experiències, és un festival que, com el seu públic, el que proposa és viure una sèrie d'accions que només es poden veure allà i es veuen allí, en aquell territori. El públic d'Eufònic és un públic format, un públic que sap el que vol, un públic que valora especialment el com. Valora el com i el on es presenten les propostes. És un públic de 25 a 55 anys, diguem-li, que surt de la seva zona de confort, que surt de la ciutat, per anar a un territori rústic, rural, si és que podem considerar Terres de l'Ebre com un territori rústic, rural, per veure una sèrie de coses que només es poden veure allà i d'aquesta manera. Així, el públic d'Eufònic el que fa és assistir a una sèrie d'activitats. Us imagineu, per exemple, una poesia contemporània, un vaixell que baixa a través del riu Ebre, per suposat, o una acció sonora que només es pot veure enmig de la badia, o un concert, per exemple, un lloc que només es pot arribar en barca. Per què ho fem? Us podeu preguntar. Eufònic, el nostre main goal seria dinamitzar el territori, per una banda, a través del turisme cultural, un turisme que ha de funcionar i funciona amb les activitats típiques de Terres de l'Ebre. És un tipus de turisme que, per tant, és perfectament compaginable amb les activitats culturals del festival i les altres activitats gastronòmiques, i perquè revaloritzem el patrimoni paisatgístic. Moltes de les propostes d'Eufònic van tan lligades al paisatge que només es poden veure d'aquella manera. Al llarg d'aquestes 7 edicions hem tingut més de 20.000 persones de públic, en propostes que s'han vist en 20-25 espais i localitzacions diferents i fins a 8 poblacions. En aquest sentit, a Eufònic tenim clar que el que volem és continuar creixent. Per què us necessitem? Us necessitem, evidentment, per consolidar el nostre públic, consolidar un públic que ja està present ara mateix, que només pot veure aquestes experiències, i per l'altra, per arribar al nostre públic potencial. El públic potencial d'Eufònic, com us he dit abans, és un públic ja format, que sap el que vol i valora el com, l'autenticitat de les propostes, però que el nostre públic potencial està a tot el país i a tot l'Estat. Eufònic s'ha de convertir així en l'espai imprescindible per poder veure aquestes
aquestes accions efímeres i aquestes intervencions artístiques i al mateix temps compaginar-ho amb la sèrie d'activitats musicals. S'ha de convertir en aquest festival que ha d'acollir una sèrie de propostes que només es poden veure allà i que està totalment inserit en el paisatge. Aquí estem parlant d'això, després ens veiem fora i qualsevol cosa continuem. Gràcies.